Eivissa s'amplia la zona amb restriccions per lluitar contra la Covid-19 i a 4 barriades de Palma se n'alliberen. Aitor Vallespí, en directe, bon dia. Què en pensen els residents de l'àrea de salut de Sant Gotleu? I hem pogut escoltar opinions dividides mentre unes persones defensen endurir aquestes mesures durant uns dies, d'altres diuen que ja n'hi havia prou, que ja era hora d'acabar amb aquestes restriccions. Els que sí que estan més contents, però, són els restauradors. Alguns han vist que tenien dubtes, no sabien si les limitacions acabaven avui matí, avui vespre o demà, i els han d'explicar que serà a nit a les 10 del vespre, per tant, avui al vespre ja podran obrir els locals fins a l'hora que vulguin. I a més els restauradors estaven especialment contents perquè també podran reobrir a partir de les 10 del vespre les barres dels bars. I això en barriades com aquesta, on es fa molta vida social als bars, els tornarà a deixar molta caixa. Pues nosotros vamos a abrir el bar hasta las 12. Els restauradors de la Soledat Nord i Sant Gotleu celebren que després de 3 setmanes, a nit, acaben les restriccions. Han sido 3 semanas muy duras para nosotros, porque imagínate, pues la gente no puede fumar. Ha sido muy duro, pero bueno, si ha sido para bien, entonces pues yo sí estoy contenta, la verdad. Muchos clientes han tenido que ir por falta de espacio, porque solo podemos tener 3 mesitas contadas, máximo 15 personas dentro. Ha sido complicado. A partir de les 10 del vespre, tots els establiments poden tornar a l'horari habitual. Yo no, porque a mí más o menos no me ha perjudicado, porque más o menos es a la hora que yo siempre cierro, a las 10 de la noche. A l'àrea de salut de Sant Gotleu s'han reduït els contagis, però els veïnats asseguren que hi ha qui no ha fet per complir les normes. Aquí hi ha un munt de gent que ve sense mascareta, entra per tot, sense mascareta i estan fumant. Hay un bar que es de la esquina que toda la noche está abierto, por mucha cuarentena caiga, viene la policía y no hace nada. Per això, algunes veïnades reclamen més contundència a les autoritats. Que les ensenyi que hay que respetar porque lo que está pasando no es una tontería. Però la realitat és que d'aquí a unes hores, Sant Gotleu, la Soledat Nord, Can Capes i Sant Canals recuperaran la normalitat. O millor dit, la nova normalitat. Recordem que també hi ha canvis en les restriccions de l'àrea de salut d'Arquitecte Benàsser. Això afecta a 4 barriades, que són Arxiduc, Plaça de Toros, Son Fortesa Sud i una petitíssima part de Son Oliva, on recuperaran avui vespre la mobilitat plena. Serà també a les 10 del vespre, quan acabi l'aïllament perimetral i ja puguin sortir de la zona d'aïllament sense cap justificació. El que sí que es manté una setmana més són algunes de les limitacions, per exemple, la de les reunions socials, que recordem, de màxim han de ser de 5 persones, i també es manté una setmana més les restriccions comercials, per exemple, les limitacions d'aforament a bars, llocs de culte, gimnasos, i també el tancament obligatori de tots els establiments a les 10 del vespre.